Moltes gràcies. Doncs comencem. Anirem fent la sessió entre l'Araia i jo mateixa. La durada aproximada que preveiem és de 2 hores, però en principi deixarem un temps al final per poder respondre a les vostres preguntes. Algunes de les preguntes que tenim ja es les veu fer arribar pels formularis d'inscripció. Aleshores, intentarem al llarg de la presentació anar-vos les responent i si no hi ha hagut ocasió, al final de tot intentarem donar resposta a totes aquestes preguntes que ja teníem de vosaltres. Aleshores, si us sembla, comencem. No sé si veieu bé, perquè em sembla que veieu la presentació amb... Crec que veieu... Espero que estigueu veient correctament la pantalla perquè a mi em surt a dalt una barra d'eines que no sé si l'esteu visualitzant vosaltres també. En tot cas, els objectius de la jornada d'avui, que ja són els que us vau inscriure, principalment és presentar-vos aquest nou Pla Director de Cooperació al Desenvolupament del quadrienni 2023-2026, explicar-vos com s'ha elaborat, com s'ha tramitat i després, al final, si ens dona temps, fer una breu explicació d'altres eines de planificació o de seguiment que tenim des de la Direcció General per dur a terme aquesta política de cooperació al desenvolupament. Aleshores, per situar-vos, us fem 5 cèntims de qui som i a quin departament estem. Estem dintre de la Generalitat, estem al Departament d'Acció Exterior i Unió Europea. D'aquí estem a dintre la Secretaria d'Acció Exterior del Govern i de la Unió Europea i som la Direcció General de Cooperació al Desenvolupament, del qual hi ha 2 serveis. Un d'ells és el que estem nosaltres dues, el Servei de Planificació, Seguiment i Avaluació. Aquest servei, segons l'article 31 del decret que reestructura aquest departament, és el que ens defineix com una de les funcions, la de proposar instruments de planificació i entre ells aquest pla director. I després, també, dintre de la Direcció General de Cooperació al Desenvolupament, tenim el que seria l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament, que és el braç executor de tota aquesta política de cooperació al desenvolupament, i també l'Institut Català Internacional per la Pau. Veiem que hi ha algú que vol fer alguna pregunta. Ara mirem el xat, un segon. Perfecte, comenteu que es veu bé la pantalla. Molt bé, moltes gràcies. Aleshores, continuem. Primer de tot, d'on ve aquest pla director? Aquest pla director ens l'estableix, és la llei que tenim de cooperació al desenvolupament, la llei 26/2001, on ens diu que un pla director s'ha d'elaborar amb un procés ampli d'estudi, informació, consulta i participació i sempre tenint com a avaluació tot el que s'ha fet de forma precedent. Com ja deveu saber, aquest pla és el 6è que es fa des de la Direcció General de Cooperació al Desenvolupament, després d'aquesta llei del 2001, i ha sigut fruit d'un ampli procés d'estudi, informació i consulta i participació, que ara us explicarem una mica amb més de detall, que es va dur a terme al llarg de l'any 2022 i principis d'aquest 2023. Al mes de maig primer es va fer una avaluació participativa del pla director. A partir d'aquí, amb aquesta diagnosi que es va fer del pla, es va fer tot un procés participatiu on hi havia la deliberació amb actors tant de Catalunya com dels països socis. Tot això es va anar fent en diverses sessions que us explicarem entre juny i setembre del 2022 i també, a part de fer-se un retorn de totes aquestes sessions, es va fer una concertació amb actors de la cooperació catalana cap allà entre setembre i octubre del 2022 per elaborar un primer esborrany d'aquest pla director
que un cop es va trametre a tots els òrgans de consulta i coordinació que tenim aquí a la Direcció General i en el Departament, van fer una sèrie d'esmenes que finalment es van tenir en compte o no, i es va aprovar el nou pla director que vosaltres ja teniu, bueno, que avui estem explicant, amb aquest dictamen favorable de tots aquests òrgans consultius al mes de febrer. Aquests òrgans consultius són tres. Són una comissió interdepartamental, on intervenen tots els departaments de la Generalitat, una comissió amb els ens locals, on tenim diputacions i ajuntaments, a part d'alguns altres ens locals, i finalment el Consell de Cooperació al Desenvolupament, on hi formen part també altres entitats de la societat civil, com les federacions d'ONGs i també membres de la Generalitat, altres com departaments o bé alguns ens locals. Llavors, en aquests tres òrgans consultius és com acabem de fer tot aquest procés participatiu. Vols afegir alguna cosa? Que de la Comissió d'Ens Locals també afegiria amb les associacions de municipis, en aquest cas doncs, la ACM i la FMC, i també el Fons Català com a una entitat supramunicipal. Exacte. Aleshores, passant a la següent diapositiva, veureu com va anar aquest procés participatiu. Aquesta fase prèvia de diagnosi i avaluació va tenir dos àmbits d'anàlisi, la part del disseny i el grau d'implementació de l'antic pla director. Amb això es va fer un document de diagnosi inicial que ens va servir, com us deia, per fer tota la fase participativa i deliberativa amb els actors de Catalunya i dels països socis. Aleshores, aquí veieu que vam acabar fent 11 sessions deliberatives, 7 en línia i 4 presencials a cada una de les províncies, Barcelona, Girona, Lleida i Tarragona. Al final vam tenir un total de 194 participants en aquestes sessions, de les quals representaven a 108 entitats. Hi va haver 685 aportacions o propostes que es desgranen de la següent manera. El 46% es va acceptar, el 37% van ser acceptades parcialment i la resta o no s'acceptaven o estaven en estudi o no aplicaven pel procés que estàvem duent a terme. Aquí també veieu que els actors que van participar en tot aquest procés participatiu han sigut de diferents, bueno, de molt, molt diversos, des d'ONGs, universitats, sindicats, col·legis professionals, centres d'estudi, bueno, tota aquesta gran gamma d'entitats és les que van participar d'aquest procés deliberatiu. Aleshores, després, posterior a això, també es van fer una fase deliberativa amb els països socis, amb 5 països, en el qual hi van haver 53 participants. Això ens dona en total una xifra de 247 participants que ens van ajudar a elaborar aquest pla director i a tenir en compte totes les propostes gran part de les propostes que ens feien. Tot aquest procés el podeu consultar online. Us hem deixat aquí l'enllaç al portal que tenim de la Generalitat amb aquest procés participatiu, on hi ha el resum de totes les sessions, de com es van dels informes finals d'aquestes sessions. Penseu que el mes de setembre es va fer una sessió de retorn amb totes les conclusions de totes aquestes de tota aquesta participació. I res més, potser amb això ja acabaríem la part de procés participatiu. De fet, hi ha alguna pregunta de les que ens havíeu fet prèviament, on preguntàveu qui es tenia en compte a l'hora d'elaborar aquestes polítiques de cooperació al desenvolupament, i aquí ho heu pogut veure una mica el resum de tota la participació tant dintre de la Generalitat com externa a la Generalitat que s'ha tingut en compte en aquest procés.
I ara, finalment, aquí una mica un resum de com s'ha tramitat aquest pla director. Aquest pla director es va presentar, com ja he dit abans, als òrgans consultius el mes de febrer. Allà hi va haver-hi 150 esmenes al document d'elaboració elaborat d'aquest pla director. En els mateixos òrgans consultius es van tractar aquestes esmenes, se'n van acceptar 77, se'n van parcialment acceptar 27 i la resta o bé van ser transaccionades o finalment unes 32 no es van incorporar. Finalment es va fer un dictamen favorable en els tres òrgans consultius dels que hem parlat abans, l'interdepartamental, el que engloba els ens locals i el que és el Consell de Cooperació al Desenvolupament. Després va haver-hi la tramitació de la Generalitat per aprovar govern el 2 de maig i finalment es va aprovar el 6 de juliol al Parlament, on hi va haver-hi per part dels diferents partits polítics 8 esmenes, de les quals es van acabar acceptant o transaccionant 5 i no es van incorporar 3, que eren tres que en realitat eren com si fos una perquè era la mateixa temàtica. Finalment, ara estem en la fase de publicació, que en breu el publicarem aquest pla director al web del Departament d'Acció Exterior. Encara no el teniu perquè estem acabant de fer la maquetació, però en breu el podreu consultar. I de desplegament, tot i que ja estem al final del primer any d'aquest pla director, però que tenim intenció d'anar desplegant al llarg dels pròxims anys. Com a estructura del document del pla director, trobareu que té 7 capítols, que nosaltres hem ara reestructurat en 3 blocs. No és que hi hagin 3 blocs en el document que tindreu del pla, però sí que creiem que hi ha un primer bloc que s'englobaria en el que seria la política pública de cooperació, un altre bloc que és de l'àmbit de l'actuació de cooperació catalana, on expliquem totes les prioritats estratègiques del pla, que ara us les detallarem més endavant, i després un bloc últim amb tot el que seria la part més d'eixos de treball, amb els objectius estratègics, operatius i tots els mecanismes que tenim de seguiment i avaluació, amb els últims 2 capítols. També dir-vos que... ja està, només volíem comentar això. I ara passo la paraula a la Laia, que us parlarà de la primera part que tenim el nostre pla director, que ens situa en el context internacional. Bon dia. Hola. Hola. Pues hola, bon dia, se sent bé? Sí. Perfecte. Doncs, com bé comentava la Laia, en primer terme us volem parlar una mica del context amb què es desenvolupa aquest pla director. El moment en què fem aquesta fotografia és l'any 2022, on el que identifiquem molt clarament és un retrocés en els índexs de desenvolupament humà de molts països, receptors d'ajut oficial al desenvolupament o països en desenvolupament. Aquest retrocés, a més, es registra de forma consecutiva durant 2 anys. Això és un fet que no, una mica històric, en el sentit que no s'havia registrat des de feia molt de temps. Aquest retrocés ve una mica induït també per tot el context de la pandèmia Covid i els efectes que en va generar. I d'alguna manera... aquest retrocés ve induït per un context general de pandèmia que, com aquí us hem volgut posar algunes xifres preliminars, tot i que cal afegir que les fonts de dades, en aquest cas, són múltiples. D'una banda tenim el World Inequality Report de l'any 2022, que és elaborat per l'Escola d'Economia de París, però també les dades surten d'altres fonts com del Programa de Nacions Unides pel Desenvolupament o la mateixa OCDE o ONU Dones, no? Per tant, són xifres que més o menys hi ha un, diguem-ne, un consens, però que són una mica variables.
És un context que cal dir que és molt difícil de resumir en una diapositiva, però sí que us hem volgut donar doncs, tres pinzellades que per nosaltres semblen molt rellevants, com per exemple el fet de que es preveuen un increment de 200 milions de persones addicionals com a conseqüència de la pandèmia generada per l'emergència generada per la pandèmia de Covid-19 i que 47 milions més de dones i nenes es veuen afectades per aquesta situació d'extrema pobresa. Això se li suma una crisi climàtica i mediambiental molt, molt rellevant que provoca doncs, el que ja estem veient de fet darrerament, no? Onades de calor, períodes més llargs intensos de sequera, inundacions, canvis climàtics i catàstrofes de dimensions molt, molt rellevants. Aquest retrocés en els índexs de desenvolupament generen una clara incidència amb el que seria doncs, un aprofundiment de les desigualtats i també un increment de la vulneració de drets humans, que són dos dels eixos fonamentals que ara veurem amb les prioritats sectorials i estratègiques que hi ha definides. En resum, hi ha un gran increment de les desigualtats. El 10% més ric de la població mundial posseix el 76% de la riquesa total i el 52% dels ingressos globals. Sí. Es veu tot bé? Sí. Disculpeu, estem compartint espai aquí. En línia amb el que estàvem comentant, aquest context global ens porta a doncs, uns reptes que són d'unes dimensions molt rellevants i són reptes globals que requereixen, d'una banda, d'una acció estratègica de les polítiques de cooperació i que requereixen de posar en la maquinària tota aquella capacitat pròpia, distintiva, dels actors i del sistema d'actors de la cooperació i el desenvolupament. Per aquest motiu, aquest pla director fa una aposta molt clara per consolidar un enfocament de la cooperació catalana feminista, entenent que aquest és un dels grans valors afegits de la cooperació que fem a Catalunya. No? Si vols, passem a la sessió. Fa molts anys que la política de cooperació al desenvolupament de la Generalitat va fer una aposta molt clara per l'enfocament de gènere i basat en drets humans. Aquest enfocament de gènere és una manera d'entendre... era l'eix, o ha estat, i és l'eix vertebrador de la política de cooperació i planteja una manera d'interpretar, de posicionar-se i abordar els reptes del context local i global des de la perspectiva de gènere interseccional. Aquest pla director, partint d'aquesta aposta, aquesta visió de com afrontar de manera alineada amb una acció estratègica de la política de cooperació, amb la capacitat pròpia i de trobar noves oportunitats allà on es tenen capacitats instal·lades, partint d'aquesta premissa, fa aquesta aposta cap a una cooperació clarament, marcadament feminista. Preveu aquest pla director, aquest trànsit, cap a aquesta cooperació feminista partint d'alguns elements que al llarg dels 4 anys que es desplegarà el pla director es aniran consolidant i ampliant, evidentment. D'una banda, capitalitzar la teoria i la praxi de tot el que hem après durant tots aquests anys en l'àmbit d'enfocament de gènere basat en drets humans i, d'altra banda, doncs, algunes actuacions, aquí hem posat algunes rellevants, però n'estem treballant d'altres, evidentment. Una definició participativa del que entenem per cooperació feminista. I aquí entenem que doncs, amb el conjunt d'actors que poden aportar des de la conceptualització fins a la seva implementació i avaluació. Un diàleg clar amb països i territoris socis i també un important arrelament a Catalunya quant a l'educació global que impulsem. I, finalment, les aliances, tant regionals, locals com transnacionals, amb moviments feministes, organitzacions sindicals, xarxes i centres de recerca. Més endavant ja veurem, però
però bueno, hi ha un treball des de fa molt de temps amb l'àmbit de dones i aquestes aliances amb moviments feministes que es troben ja en un moment dolç de més consolidació. I si anem bé de temps, sí. Això, hem vist una mica el context, aquesta aposta que fem clarament marcada cap a la cooperació feminista. Hi ha altres elements d'innovació en el pla director, però ara, per també la limitació de temps, ens volem centrar en això. I procediríem a explicar-vos molt breument com hem contemplat aquesta missió-visió i els principis ordenadors que contempla el pla director. D'una banda, entenem la missió i visió també ben arreglades per la llei de cooperació, però en aquest cas hem volgut també intentar connectar el que en el document hem dissenyat com a pla director amb aquesta visió i missió, no? I en aquest sentit és un pla director que, com dèiem, es proposa com una gran aposta envers la cooperació feminista i que entén que la cooperació al desenvolupament de la Generalitat tindria d'una banda aquesta visió global i local. És una cooperació adaptativa, és una cooperació de banda ampla i és una cooperació transformadora. És global i local perquè sosté una mirada integradora i holística de les seves prioritats sectorials i geogràfiques, que ara veurem com d'alguna manera estan interconnectant entre si. És adaptativa perquè entenem que les línies estratègiques de desenvolupament, educació global o acció humanitària tenen vasos comunicants. Tenim exemples ara mateix en el context actual que quan parlem d'una emergència, potser prèviament, com hem estat treballant en la línia de desenvolupament, doncs no podem només parlar d'una actuació que està en l'àmbit de l'acció humanitària, sinó que també en parlem de desenvolupament. I una sensibilització que fem aquí, parlant d'aquella realitat, on també connectem amb aquesta altra línia estratègica. Per tant, torno, sense anar-me'n massa del marc, una cooperació adaptativa que entén aquestes relacions entre línies estratègiques, una cooperació de banda ampla, que aquí doncs, intentem integrar tot el conjunt d'actors des de l'àmbit territorial, passant per doncs, a diferents administracions públiques, ens locals, etcètera, etcètera, i una cooperació transformadora, que té clarament marcades tres elements clau, no? Millorar el seu impacte a través de la recerca i mirant com donar més rellevància a l'actor d'universitats, desplegar aquesta coherència de polítiques amb tres àmbits molt, molt marcadament definits i, per últim, alinear millor les prioritats alinear millor el que fem amb les prioritats de desenvolupament d'aquests països socis. En quant a principis ordenadors, doncs no és cap misteri, són la col·laboració, complementarietat amb el conjunt d'actors, això són administracions públiques, societat civil, la transparència, informació i participació de les i dels agents, la coordinació i col·laboració a la interna, amb la Generalitat, l'eficàcia i eficiència en l'ús de recursos públics, evidentment, la inclusió transversal de l'enfocament de gènere, que parlàvem abans, i per últim, l'apropiació d'aquests governs dels països i territoris socis on la cooperació té presència. Molt bé. Ara us farem, per poder continuar amb l'explicació del pla director, creiem oportú aclarir dos conceptes claus de la cooperació al desenvolupament per a aquelles persones que potser no esteu tan avesades a aquests termes i volíem fer-vos una petita definició del que entenem com a ajut oficial al desenvolupament. De fet, és el que es defineix des del Comitè d'Assessorament al Desenvolupament, el CAD, de l'OCDE, com aquell ajut governamental que promou i específicament s'orienta al desenvolupament econòmic i al benestar dels països en desenvolupament. Això què vol dir? Que ha de ser proporcionat per organismes oficials, que poden ser governs estatals, locals o agències executives, com tenim nosaltres, l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament, i que el que han de fer és la promoció del desenvolupament econòmic i el benestar d'aquests països en desenvolupament.
És com si diguéssim el seu objectiu principal. Aleshores, aquest ajut oficial al desenvolupament té una sèrie de criteris en els quals nosaltres no, hem de complir perquè tal de que considerem que realment tot el que es fa en aquests des d'aquí, des de la Direcció General de Cooperació al Desenvolupament i des de l'agència, pugui ser realment tingut en compte com ajut oficial al desenvolupament, és a dir, com que és elegible per part dels criteris que ens determina el CAT. Aleshores, fem una diferenciació entre aquest ajut oficial al desenvolupament, el que en diem l'AOD operatiu, que és aquella part d'aquest ajut que no té en compte el que serien les despeses de gestió i administratives del personal de l'organisme oficial que dona aquest ajut. Aleshores, el que tenim quan parlem d'ajut operatiu, bueno, d'ajut d'AOD operatiu, és que només serien aquella AOD que es distribueix en les línies estratègiques que en diem de desenvolupament, acció humanitària i educació global, i no té en compte aquestes despeses administratives o de gestió. Aleshores, veureu que en alguns moments parlem d'uns valors que tenen en compte tot aquest AOD i en altres moments només fem referència a aquest AOD operatiu, que és menor que tota l'AOD que la Generalitat va fent, bueno, va preveient, planificant i executant any rere any. Un altre concepte que creiem que era important definir-vos és la modalitat, que és el que ens defineix de quina manera es canalitzen aquests recursos d'ajut oficial al desenvolupament. Tenim aquesta, us hem posat principalment aquestes tres modalitats que tenim. La modalitat bilateral d'iniciativa directa, aquí és on l'administració de la Generalitat es relaciona directament amb aquelles administracions dels països socis. Després tenim una altra que seria bilateral també, però d'iniciativa d'altres actors. Aquí la Generalitat dona suport a través d'iniciatives impulsades per agents no governamentals, que no són sector públic ni organitzacions, per exemple, de les Nacions Unides. Aquesta seria aquesta altra modalitat bilateral. I després tenim la bilateral, on la Generalitat es relaciona amb aquests països socis a través d'un organisme multilateral que hi té algun tipus de representació. Aleshores, amb aquests tres conceptes, bueno, aquests quatre conceptes que us heu dit, enllacem amb la següent transparència, que són els principals compromisos que té aquest nou Pla Director 2023-2026, el que ens hem proposat complir, assolir amb aquest Pla Director. El que volem és que aquest 10% de l'AOD operatiu, que us hem explicat abans, estigui inscrit a la línia estratègica d'acció humanitària. També volem assolir un 25% d'aquest AOD per la línia estratègica d'educació global, o sigui, considerem que és una aposta important del nostre pla director, i també pel que fa referència a la modalitat, creiem que és important que com a mínim el 50% d'aquest AOD operatiu sigui de la modalitat bilateral d'iniciatives d'altres actors. I així és com després executem tota la política de cooperació al desenvolupament per anar assolint en els diferents plans anuals que hem de desenvolupar amb la programació més operativa per acomplir amb tots aquests objectius o compromisos d'aquest nou pla director. Però el més rellevant de tots és que ens proposem que pel 2030 es destini el 0,7% dels ingressos corrents no condicionats dels pressupostos de la Generalitat a la cooperació al desenvolupament. Això implica que des d'ara, des del 2023 fins al 2030, haurem d'anar augmentant aquesta AOD per arribar a tenir aquest valor que ens hem proposat com a fita final del 2030. I ara aquí tornaré a passar la paraula a l'Araia perquè us explicarà dins del pla director com s'estructura aquestes prioritats estratègiques que hem definit, que són transversals a tot el conjunt del pla director i que tenim les sectorials, les geogràfiques, les de millora del finançament, però que ara desenvoluparem de forma més concreta. Bueno,
Continuant també amb el que abans esmentava, no? Sobre la cooperació global i local, és una mica aquesta connexió que fem d'aquestes prioritats sectorials i geogràfiques, sobretot amb el pla director actual integra tres tipus de prioritats estratègiques, que són aquestes tres que comentava ara la Laia, sectorials, geogràfiques i de millora del finançament. Això és una estructura diferent a la plantejada en altres plans directors. El que entenem és que tenim un conjunt de prioritats sectorials que donen resposta a les capacitats instal·lades, al valor afegit, al que portem com a trajectòria de la cooperació catalana i, per tant, doncs, encaixa plenament amb el que fem de facto i amb allò que creiem que és important abordar. D'altra banda, les prioritats geogràfiques estan... entenem que tenim que aquest conjunt de prioritats sectorials que hem definit d'una banda s'han de concretar en els... perdoneu, disculpeu. Les prioritats sectorials i geogràfiques s'han de concretar en els diferents plans anuals. Això no vull perdre-ho de vista perquè és important que ho aterrem i quan veiem els instruments de planificació també en parlarem. D'altra banda, les prioritats sectorials que orienten a tota l'actuació, totes les actuacions que contempla el pla director, han de tenir un reflex en aquestes prioritats geogràfiques. I, per tant, hem definit dos nivells. D'una banda, escala local i regional i, d'altra banda, escala europea i global. Dins de l'escala local i regional tenim, diguem-ne, un conjunt de països i territoris socis. És molt similar a com eren les prioritats geogràfiques de l'anterior pla director. En aquest sentit, doncs, tenim Bolívia, Colòmbia, Ecuador, Gàmbia, Guatemala, Honduras, el Marroc, Mozambic, Nicaragua, El Salvador, Senegal i Tunísia. Després tenim tres territoris que són d'especial rellevància, com el Sàhara Occidental, el Kurdistan i territoris palestins. I després tenim un conjunt d'àrees, regions, no? Com Amèrica Central, Mesoamèrica, Mediterrània o regió del Sahel. A vegades, per la situació que es viuen a determinats països, necessitem treballar amb aquest enfocament regional, no? Tot Amèrica Central seria un dels casos més, o Mesoamèrica serien casos bastant il·lustratius d'aquestes situacions. D'altra banda, també incloem el que seria el treball amb les diàspores, regions frontereres i espais de no dret, i també tenim una especial atenció als països d'origen de la població migrant que no estan inclosos en aquest llistat de països i territoris prioritaris. D'altra banda, tenim aquestes actuacions a Catalunya, sobretot en l'àmbit de l'educació global. Per això jo deia que aquestes prioritats sectorials han de tenir també el seu reflex a nivell geogràfic i, per tant, podem estar parlant d'actuacions d'enfortiment institucional i democràtic que tenen un reflex a Catalunya o que tenen un reflex a un país soci. I, per últim, tindríem aquest altre nivell, que és l'escala europea i global, que el que es planteja és un treball molt orientat a la incidència en l'àmbit de la Unió Europea i de les Nacions Unides. Per últim, tindria aquestes prioritats geogràfiques estratègiques de millora del finançament, que, com bé comentava abans la Laia, tenen com a eix més central aconseguir el 0,7% dels ingressos corrents no condicionats per l'any 2030. I ara intentarem abordar amb alguns exemples aquestes prioritats sectorials que no les hem mencionat abans, però que, és a dir, no hem entrat en el detall. D'una banda, tindríem la defensa i la promoció dels drets humans. Aquesta és una prioritat sectorial històrica. A més, existeix una extensa trajectòria del conjunt d'actors a Catalunya que treballen en aquest àmbit. Tenim exemples de projectes o molt, molt rellevants, com podria ser el programa Defensors i Defensores de Drets Humans, que molts de vosaltres segurament ja coneixeu. I aquesta prioritat bàsicament posa de relleu la necessitat de garantir el gaudi efectiu dels drets humans.
I aquí és on també les persones defensores de drets humans són agents fonamentals de canvi i transformació d'aquestes desigualtats i injustícies i que requereixen doncs, aquest treball per vetllar per la seva protecció. Us anirem presentant cadascuna d'aquestes prioritats sectorials. Teniu a la dreta una mica els àmbits de treball que el pla director concreta. No són, o sigui, són principalment aquests, però podrien haver-ne vinculats amb aquesta prioritat sectorial algun altre àmbit de treball que sorgeixi ad hoc o que sigui subproducte d'un altre d'algun dels que tenim aquí llistats, però bàsicament seria el suport a institucions i mecanismes oficials especialitzats en la promoció i protecció dels drets humans a totes les escales, global, regional, nacional i local, la protecció integral de persones defensores, que com bé dèiem abans és un dels projectes jo crec més rellevants que, o més coneguts. En tindríem d'altres i podríem fer un llistat extens, però hem volgut centrar només un exemple. La contribució a l'empoderament de les persones perquè en tinguin consciència crítica i puguin exigir el compliment efectiu d'aquest dret. L'acompanyament en la implementació d'agendes específiques de drets humans, i aquí inclouríem doncs, des de dones, infants, joves, minories ètniques, drets culturals i lingüístics, pobles indígenes, es va incrementant, però teniu aquí també una mica a grans pinzellades. I finalment inclouríem el que seria la bretxa digital i tots els drets digitals, que de fet la pandèmia ha posat molt de manifest les desigualtats que s'han generat, sobretot en aquest àmbit. Com a segona prioritat sectorial tindríem la defensa de la justícia de gènere i els drets de les dones. Aquesta prioritat sectorial, de fet, materialitza la doble vessant de la cooperació feminista, que d'una banda orienta la planificació de forma transversal a tot allò... Ops! Sí? Disculpeu, Perdoneu, estem compartint espai i pantalla i són coses del directe. Dèiem que aquesta prioritat sectorial materialitza la doble vessant de la cooperació feminista. D'una banda, orienta tota la planificació de forma transversal en les formes de fer i d'altra, planteja una agenda específica d'actuació orientada a la defensa i a la promoció dels drets de les dones, les nenes i col·lectius LGTBI. BQ+. Disculpeu, abordant les causes estructurals que existeixen darrere d'aquesta vulneració de drets, dels seus drets. Per tant, entenem una mica igual que abans, la igualtat de gènere i el dret a una vida lliure de violències són drets fonamentals i essencials per la construcció de societats pacífiques, pròsperes, justes i sostenibles. La vulneració, a més, dels drets de les dones es veu agreujat quan intersecciona amb altres sistemes d'opressió, racisme, classisme, colonialisme, etc. I lligat amb aquesta doble vessant que parlàvem, és necessari un model de desenvolupament que posi al centre l'empoderament i el gaudi efectiu d'aquests drets, amb aquesta mirada, evidentment, interseccional. Algun dels àmbits de treball que defineix el pla director doncs, és des de l'enfortiment de capacitats de les organitzacions i moviments feministes, el suport a iniciatives polítiques institucionals o de la societat civil, la contribució a la garantia dels drets sexuals i reproductius, nenes, dones i tots els col·lectius que podríem incloure, i contribuir a un model d'ocupació que basat en la igualtat i en la no discriminació per raó de gènere. Ara acabo de recordar que no hem posat l'exemple, en aquest cas, de la prioritat sectorial, un exemple d'una intervenció crec que és molt rellevant per la cooperació catalana són els fons de dones. Portem implementant-los a Senegal, Mozambic, Colòmbia, i teníem previst obrir-ne a Palestina. Crec que em deixo un i ara no sé quin és. Disculpeu. En tot cas, és un instrument que està donant molt bon resultat i que d'alguna manera és una bandera respecte a aquesta prioritat sectorial que contempla el pla director.
Aquí tindríem també la prevenció de conflictes violents i construcció de pau, també és una prioritat històrica. De fet, Catalunya té un extens recorregut en l'àmbit d'aquesta prioritat sectorial. Té una tradició pacifista i una gran diversitat i multiplicitat d'actors que tenen una trajectòria molt, molt reconeguda. El context internacional crec que com a reflexió no ens permet baixar la guàrdia, no només des d'Ucraïna, sinó que hi ha moltes ucraïnes. I en el moment d'elaborar el pla director ja sumaven més de 30 conflictes armats que segueixen actius al món. Ara en podríem sumar uns quants més. I, de fet, recentment tenim a l'agenda internacional un que és molt, molt, molt rellevant i molt il·lustratiu d'aquesta prioritat sectorial. Bàsicament, el pla director el que planteja és un compromís renovat amb la pau i la voluntat de plasmar aquesta aposta en l'elaboració d'una estratègia de foment i construcció de pau. Així ho contempla el pla director, si està treballant amb algunes particularitats o amb petites nomenclatures diferents, però... I com abans, doncs, com a àmbits de treball, tenim des de la creació de capacitats institucionals en la prevenció de conflictes violents fins a actuacions en contextos de postconflicte, orientades sobretot doncs, a garantir el dret de les víctimes a la veritat, a la memòria històrica, a la justícia, a la cerca de persones desaparegudes, etcètera, etcètera. I bueno, l'implementació de l'agenda de dones de pau i seguretat, l'agenda 25, crec que era, i l'aprofundiment en la implementació de noves eines de construcció de pau. Aquí, com a exemples rellevants, podríem destacar, si no recordo malament, per exemple, tot el que serien actuacions de memòria històrica i de recerca de persones desaparegudes a Colòmbia, el treball amb organismes multilaterals a Guatemala, també per la memòria històrica, etcètera, etcètera. Estic fent una mica de memòria, per tant. Però crec que anirem per aquí. Després, la promoció de la salut global. Aquest és tot un tema, de fet, després de la Covid-19, doncs ha quedat palès que tot està interconnectat i que, evidentment, la salut és un bé global. Catalunya té un conjunt d'actors de referència molt importants en aquest àmbit i compta amb una llarga trajectòria de treball multiactor i d'especial rellevància. El que es vol fer en aquesta planificació bàsicament és capitalitzar i impulsar aquesta expertesa i bueno, com a àmbits de treball que defineix el pla director, doncs és posar en valor tota aquesta recerca, aquest coneixement, aquesta innovació en l'àmbit de la salut global, la defensa, evidentment, de l'accés a vacunes i control de malalties infeccioses, en aquest cas parlàvem de la Covid-19, veurem si en sorgeixen d'altres, que podria ser algo bastant factible, i el que seria ja més el treball de reforç en els sistemes de salut en general. Aquí, com a exemples de projectes, doncs, tenim des del que seria el treball directament amb països socis, com per exemple doncs, l'enfortiment de capacitats a Moçambic amb la Direcció Provincial de Salut, que és un projecte que impulsa també... No he anat anomenant qui l'impulsa, però bueno, en aquest cas bueno, és agència amb altres departaments, i tot el treball que es fa en l'àmbit de salut. Aquí tenim aquesta prioritat sectorial que és la justícia climàtica, és una prioritat molt extensa, jo crec que a més amb una diapositiva també queda curt. Sí que comentar doncs, que bàsicament els impactes del canvi climàtic els estem veient accelerar cada vegada més. És una prioritat sectorial, a més, que connecta amb aquesta visió ecofeminista que també té el pla director i que
entenem que la justícia climàtica reconeix que el canvi climàtic pot tenir diferents impactes socials, econòmics i de salut, però sobretot té uns efectes molt més devastadors en aquelles poblacions i territoris més desafavorits. Disculpeu, que tenim un missatge. Bàsicament, com a àmbits de treball, són el que teniu llistat aquí, que és molt extens, però passaria des de l'enfortiment institucional i social per la garantia i la defensa de l'accés sostenible, inclusiu i equitatiu dels recursos naturals i les terres, passant per el suport i la defensa i l'empoderament de persones defensores del medi ambient i la promoció de societats resilients i equitatives, el foment de la ciutadania crítica, la garantia de models de producció que siguin sostenibles, passant per l'ús d'agricultura com a eina de desenvolupament local que tingui efectivament la sostenibilitat en el seu centre. Podríem parlar també de la sobirania alimentària i un llarg etcètera. Tenim aquí una mica llistat com a exemples de projectes. Crec que és molt rellevant tot el treball que fa la Generalitat amb MedWaves i tot el treball a la Mediterrània, però efectivament hi ha molts altres projectes. És difícil seleccionar un que en sigui, doncs això, tenim un treball extens i per tant, i cadascú amb la seva particularitat, des de doncs, la promoció de la reducció de plàstics a la Mediterrània, passant per, efectivament, actuacions que van en línia del foment de l'agricultura sostenible i el desenvolupament local, regional, a països socis. I per anar acabant, jo crec que ens queden tres prioritats sectorials. Anirem una miqueta ràpid en aquest sentit. La defensa del dret al refugi i la mobilitat humana també és un tema a l'agenda internacional. Els desplaçaments forçats han deixat de ser algo a curt termini i són un dels grans reptes globals als quals és imprescindible fer front. A més, les guerres, els desastres naturals i els models econòmics actuals el que han generat és una pobresa a escala global que cada cop causa més moviments forçats de població que busca cercar vides millors. També, evidentment, el canvi climàtic en general. El govern de Catalunya considera el dret al refugi i l'accés a vies legals i segures una prioritat estratègica i coincidim amb el compromís de la gent de l'intenta denunciar en enrere. Per poder avançar en aquest compromís i aquesta garantia d'aquest dret al refugi i a la mobilitat humana, es planteja un treball d'enfortiment de capacitats de les institucions públiques dels països i territoris socis que reben afluència de persones refugiades o migrants i la coordinació, la coherència de polítiques i la protecció i atenció a conjunt de persones que és, sobretot dones i col·lectius LGTBI més i menors en situació de vulnerabilitat. Com a grans àmbits de treball, doncs, tindríem el que es comentava, no? Enfortir les capacitats a escala institucional i social, la prevenció i abordatge de situacions de violència masclista en aquests casos on hi ha reptes de moviments migratoris i la promoció d'una ciutadania oberta, crítica, antiracista i responsable. Com a exemples de projectes tindríem des de les crides d'emergència i acció humanitària, passant per tot el suport que dona Catalunya a les persones refugiades i sol·licitants d'asil. I bueno, aquesta prioritat sectorial, l'enfortiment institucional i democràtic, està molt lligat a l'enfocament de gènere i basat en drets humans també. Totes les actuacions de cooperació assumeixen aquest compromís amb la governança democràtica i la promoció i la governança democràtica i la promoció dels valors de la democràcia. De fet, la democràcia està en crisi a tot el món, especialment a regions i països més desiguals. En aquest context, una
una línia de treball orientada a l'enfortiment democràtic per nosaltres era essencial, per això l'hem posat en aquest pla director. La plantegem per abordar-la amb tres eixos. Un, el que serien el treball, l'enfortiment de capacitats dels ens públics i privats de tota mena, és a dir, governs, institucions, organitzacions socials, sindicats, etcètera, etcètera, perquè enforteixin les seves obligacions i responsabilitats en la materialització d'aquests drets. Després, un segon àmbit on volem reforçar capacitats que serien aquestes entitats locals i globals de base i transnacionals perquè puguin defensar i exigir el gaudi d'aquests drets i, finalment, la ciutadania que pugui disposar de més informació i lluitar contra situacions que són injustes i contribuir a revertir-les. Com a àmbits de treball, doncs, el que teniu llistat aquí una mica a la part dreta de la diapositiva, promoure la participació ciutadana, l'enfortiment del teixit associatiu, donar suport a organitzacions de base, especialment feministes, en la denúncia i davant la repressió i persecució política, el suport a processos de descentralització política o administrativa, que aquest és un dels grans eixos de treball, el suport a institucions i sistemes i procediments del sector de justícia per millorar els marcs legals existents, garantir la transversalització de la perspectiva de gènere interseccional, la formació dels agents i professionals o donar suport a poblacions en els processos de transició democràtica. Aquí tenim un treball molt extens d'algunes entitats, com l'IEMET i d'altres actors, i també projectes que hem impulsat propis. I també podríem posar els acords amb governs de països socis, etc., com algun dels exemples rellevants. I, per últim, les economies transformadores. Bàsicament, la mirada feminista aquí tampoc la podem perdre de vista, perquè no només analitza l'economia i el discurs hegemònic i dominant que està a l'origen d'aquestes desigualtats, sinó que fa el que proposa és posar al centre les persones, el seu benestar i el respecte pel planeta. Per tant, les economies transformadores plantegen una sortida feminista a la crisi multidimensional que vivim. Amb aquest compromís, el pla director el que es proposa és contribuir a la creació d'un model de producció i consum que respecti els drets laborals i ambientals de les persones treballadores en tot el cicle de vida dels productes, així com la promoció de polítiques de desenvolupament econòmic respectuoses amb els drets humans, sostenibles i participatives. Com a àmbits de treball, doncs, aquí un conjunt del llistat que us hem inclòs i que, evidentment, ho trobareu en el documental de director, com fomentar economies transformadores en països socis, garantir les condicions de treball digne, promoure i donar suport a iniciatives socioeconòmiques pròpies i autòctones dels socis o enfortir capacitats institucionals allà on treballem. I... sí. Ara deixem respirar una mica a l'Araia, que agafi aire i que pugui beure aigua, si vol, perquè acabaré d'explicar les altres dues prioritats. Ara hem vist totes les prioritats sectorials, que són aquestes que hem anat detallant i concretant, que heu vist que l'Araia intentava posar en totes elles algun exemple de com al final tot això es materialitza i en els nostres plans anuals i com s'executa finalment en base a projectes, subvencions o altres instruments. Aleshores, tenim a continuació la prioritat geogràfica, però de fet, quan ha fet el primer resum de les tres prioritats que definia el pla, ja hem fet bastant tota l'explicació. Estem parlant que tenim una sèrie de països i territoris socis, ja que la qualitat de la cooperació i el desenvolupament exigeix un diàleg directe i horitzontal estable amb tots aquests actors dels països i territoris socis. Per això el que fem és, amb aquesta planificació, volem donar aquesta continuïtat i millorar i consolidar
tot el que ja tenim de suport amb aquests països i territoris. De fet, el fet d'haver escollit aquests països i no d'altres ve definit en part pel que ja tenim de la llei de cooperació al desenvolupament, però també perquè ja són països amb els quals ja hi ha una tradició de treball i estem col·laborant durant molts anys i estem prioritzant les nostres tasques en aquests territoris. Aleshores, no entraré molt més en el detall de tot el que ja us hem explicat abans, que de fet no, hi hem parlat també que no només parlem d'aquests països, sinó també dels col·lectius vulnerables i les diàspores, i també fem atenció molt especial als països d'origen de la població migrant que tenim a Catalunya, que per exemple són la pakistanesa, la índia o l'hondurenya. I amb tot això és el que definim i al final pretenem fer tota aquesta la nostra política de cooperació al desenvolupament en quant a la prioritat geogràfica. Aleshores, passaríem a la següent prioritat. Aquesta és la de millora del finançament del pla director. Ja us hem comentat abans d'anomenar totes aquestes prioritats que un dels grans compromisos del pla és arribar a aquest 0,7% d'ajut oficial al desenvolupament el 2030 respecte dels ingressos corrents no condicionats. Això ens implica que hem d'anar augmentant en els futurs anys un 0,7% d'aquest ajut oficial fins poder arribar a la nostra fita. Aquí us hem detallat el que hauríem de fer en el transcurs del nostre pla director. Hauríem d'arribar al 2026 amb un 0,42% per anar assolint al final aquesta xifra del 0,7%. Per tant, per millorar tot aquest finançament, creiem que hem d'augmentar la qualitat i la transparència de l'ODE català. També hem de veure com augmentem aquests recursos econòmics en el conjunt de les administracions públiques que destinem a aquest ajut oficial. Hem de treballar no només des del departament nostre d'Acció Exterior i a través de l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament, sinó com ja ho estem fent, amb la col·laboració de tots els departaments de la Generalitat. I hem d'intentar veure com mobilitzem altres recursos, ja siguin públics o privats, per poder arribar a desenvolupar tot aquesta cooperació al desenvolupament, fer aquest desenvolupament sostenible que volem per anar incidint cada cop més en aquesta política. Ara us presentaré com s'estructura el nostre pla director, perquè després, altre cop, l'Arai agafarà la paraula, ara que ja s'ha recuperat. Tenim, com us hem dit, aquestes tres prioritats estratègiques, les sectorials, geogràfiques i de millora del finançament, i després hem estructurat el pla director amb tres eixos de treball. Aquests tres eixos de treball, que ara els explicarem amb més detall, a la vegada es desgranen amb tres objectius estratègics, de manera que tenim un total de 9 objectius estratègics i aquests objectius estratègics ja els definim i els concretem amb una sèrie d'objectius operatius que és els que pretenem assolir durant el proper quadrienni. Cada objectiu estratègic fa referència a un àmbit, un espai o un actor concret en línia i de forma coherent amb el procés d'elaboració d'aquesta planificació. Aleshores, ara el que veureu és cada un d'aquests tres eixos. N'hi ha el primer, que és sobre línies estratègiques, instruments i modalitats. El segon, que és la part de la participació dels agents i governants del sistema. I, finalment, l'eix 3, que és la cooperació transformadora i amb impacte. Aleshores, ara explicarem concretament en què consisteixen cada un dels eixos, quins objectius operatius quins objectius estratègics tenim per a cada un d'ells i quins objectius operatius. Com que és la part més densa del pla, ho farem una mica de forma més o menys resumida en funció del temps que tinguem i si després teniu alguna pregunta concreta ja intentarem poder-vos donar resposta. Passo la paraula. Perfecte.
Ah, perquè se'n vegi. Sí. Molt bé, com comentava la Laia, efectivament aquesta estructura del pla director contempla aquests eixos, tres eixos de treball. Dins de cada eix o capsa, diguem-ne, agrupem un conjunt d'objectius operatius i estratègics que s'interrelacionen entre si. Tindríem, d'una banda, l'eix 1, on el que fem és definir estratègicament com és el treball en les línies de desenvolupament, acció humanitària i educació global. A l'eix 2, apuntar-la doncs, com és la cooperació de govern, quin és el sistema de governança que existeix i com es relaciona la política de cooperació amb el conjunt o el sistema d'actors arreu del país, és a dir, com és aquesta política de país. I finalment, la tercera capsa que ens parla de com està plantejada aquesta cooperació transformadora i amb impacte, i és a dir, amb què treballem, amb la coherència de polítiques d'una banda, la recerca i l'alineament amb les prioritats dels països socis. Com és una mica dens, la idea és, com deia la Laia, a grans trets, entendre què ens diu aquest eix i què ens diuen aquests objectius estratègics i veure com aquests objectius operatius apuntalen cadascun d'aquests eixos, aquests objectius estratègics. Disculpeu. Aprofito per comentar que, a diferència del pla director anterior, aquest pla director i seguit les recomanacions de l'avaluació a mig termini del pla director 2019-2022 incorpora els objectius operatius com un dels elements també nous o addicionals. Per tant, també afegeixo, cadascun d'aquests eixos fa referència al que vèiem a l'inici amb els principis orientadors, la missió i la visió, no? Doncs una cooperació de banda ampla, una cooperació adaptativa i una cooperació transformadora. Aquesta, el primer eix és cooperació adaptativa perquè entenem que cal tractar de manera més integral i articulada i coherent les diferents línies estratègiques. Tot tenint present quines són les especificitats de cadascuna de les línies estratègiques amb les que definim o treballem a la política de cooperació. Aquest primer eix té tres objectius. Un primer que s'orienta a la contribució eficaç als reptes de desenvolupament. Un segon que parla de com podem millorar el rol de la política de cooperació en les crisis de llarga durada, infrafinançades o d'aparició sobtada, és a dir, la línia de l'acció humanitària. I, finalment, què cal fer per aprofundir la transformació de l'educació global, sempre amb la garantia, efectivament, de la perspectiva de gènere. Aquests tres objectius estratègics inclouen, en el seu conjunt, 10 objectius operatius, 3 pel cas del primer objectiu que parla de la línia estratègica de desenvolupament, 3 per acció humanitària i 4 per educació global. Així, de forma molt resumida, al final, cadascun d'aquests objectius ens parla d'un repte que tenim sobre la taula. En el cas de l'objectiu 1, és com millorem aquesta eficàcia. Per fer-ho, haurem, d'una banda, actuar i treballar en base al valor afegit, fomentant les aliances i el treball multiactor, fent més incidència en els espais internacionals, sobretot a través de plataformes i espais on ja tenim una representació. Per tant, objectiu 1, parlem de l'eficàcia, com contribuïm de forma eficaç en aquests reptes de desenvolupament. Objectiu 2, parlem d'aquest rol de la cooperació catalana en les emergències, l'acció humanitària o les crisis de llarga durada, infrafinançades o d'aparició sobtada. Per fer-ho, com millorem aquest rol? Doncs, d'una banda, definim millor com es fan aquestes crisis millorant l'articulació d'aquestes crisis d'emergència, seguint treballant amb la cooperació multilateral com a modalitat per avançar
per aportar o seguir contribuint a diguem-ne, a la resolució d'aquests contextos. D'altra banda, doncs, reformant els espais com el CAE i finalment, plantejant l'acció humanitària de forma més efectiva, és a dir, que estigui alineada amb aquestes necessitats reals dels països on intervenim. I finalment, en quant a l'educació global i aquesta necessitat d'aprofundir en la seva transformació, doncs, d'una banda parlaríem de la coordinació amb els departaments com a elements clau, amb l'ús d'instruments i mecanismes que ajudin a millorar el seu impacte i amb l'art, després la construcció, evidentment, d'una arquitectura estable amb alguns departaments, sobretot educació, universitat, recerca i cultura, per fomentar, d'una banda, una educació formal i formal més articulada, generar, d'altra banda, aliances amb el món de la recerca i la incidència de la recerca aplicada i, finalment, amb l'enfortiment de la posta audiovisual que la Generalitat fa molts anys que té sobre la taula. No? Així, a grans trets, he intentat com resumir alguns destacats d'aquests objectius operatius. Sí que podríem dir, i vinculat amb els compromisos del pla director que comentava abans la Laia, trobaríem el 10% de l'AOD operatiu a la línia estratègica d'ajut humanitari o acció humanitària, el 25% a la línia d'educació global i tindríem finalment, que no me la puc oblidar perquè és l'últim objectiu operatiu, però no per ser l'últim és el menys important, que és l'elaboració i adopció d'una estratègia d'educació global, un repte històric que estem treballant amb bastanta força. Eix 2. Aquí tindríem tot el que fa referència als agents i al sistema de governança. També, i ara intentaré ser més breu, tot i que crec que hi ha alguns objectius operatius que fan referència a governs locals i entenem que tenim una presència important d'ajuntaments i altres ens supramunicipals, doncs, bueno, intentaré parar una miqueta més, però pels tempos que tenim aniré també molt ràpid. Aquest eix 2 fa referència a aquesta cooperació de banda ampla que dèiem a l'inici. Entenem que l'articulació, col·laboració, coordinació i participació dels agents en la política de cooperació és clau i això ens permet seguir avançant amb aquesta cooperació de país. No? Aquest eix 2 té tres objectius estratègics. D'una banda, el que seria l'acció conjunta de govern, que seria l'objectiu estratègic 4, avançar cap a una política de cooperació al desenvolupament del conjunt del govern més integrada, alineada i de qualitat. Un segon objectiu estratègic que ens parla de com millorar la inclusivitat d'aquest sistema de governança. I, finalment, l'objectiu 3, que ens parla purament de com és aquesta cooperació de país. Que seria, bàsicament, doncs, l'impuls a polítiques de cooperació del desenvolupament arreu del territori, potenciant el rol de les administracions locals i del teixit associatiu, d'acord amb la diversitat territorial existent. Així, de forma molt sintètica, l'objectiu d'acció conjunta de govern, l'objectiu estratègic 4, planteja amb els seus objectius operatius com, d'una banda, impulsar mecanismes que ajudin a la transversalització de la política de cooperació i com impulsar també una major formació i capacitació i foment del valor afegit de cadascun dels departaments i unitats que participen de la política de cooperació. En quant a l'objectiu estratègic 5, que ens parla d'aquesta governança del sistema, dos elements que són molt claus és, d'una banda, doncs, la reforma dels decrets d'aquests òrgans consultius que a l'inici de la sessió la Laia ens presentava, bàsicament 3, i per tant cal actualitzar aquest sistema de consulta amb reformes previstes
que estan sobre la taula, i en segona instància també millorar doncs, aquesta reforma del Consell de la Comissió de Coordinació dels Ens Locals per fer-la més inclusiva, més participativa. I, per últim, com a cooperació de país, aquí tenim un conjunt d'elements amb els seus objectius operatius que ens parlen des dels fons Cistella, passant per al suport a les entitats de segon nivell arreu del territori, passant per la creació de xarxes d'intercanvi o, en última instància, doncs, la simplificació administrativa per equiparar una mica aquests processos llargs administratius i burocràtics. I finalment, i aquí ja intento anar més ràpid, tenim el tercer eix que ens parla d'una cooperació transformadora i d'impacte. Aquí hi ha tres elements que són a destacar. D'una banda, per millorar aquest impacte ens plantegem treballar d'una banda amb el desplegament del que seria la coherència de polítiques per al desenvolupament. D'altra banda, l'enfortiment d'universitats com un actor rellevant i una col·laboració estratègica amb aquest sector. I, finalment, una millora del que serien els principis d'eficàcia, però sobretot l'alineament del que fem amb les prioritats i necessitats dels països socis. Quant al primer objectiu estratègic, bàsicament des de la coherència de polítiques, el que plantegem és continuar treballant en aquest full de ruta de la coherència de polítiques en tres àmbits per desplegar-lo clarament ja definits pel pla director. D'una banda és economia, acció exterior i sostenibilitat ambiental. Ho estic tenint de memòria i espero que sigui així. Sí. I aquí el que es planteja és des d'un treball d'enfortiment de capacitats a la interna, passant doncs, per una col·laboració, especialment en l'àmbit local, que crec que també és un espai on hi ha molta interacció amb els ens locals i supramunicipals. En quant a l'objectiu 8, de fomentar la creació del coneixement, la recerca i la col·laboració estratègica amb universitats, és el que comentàvem a l'inici, no? Consolidar aquest paper rellevant de les unitats, les universitats i els centres de recerca com a actors claus de la política de cooperació. I aquí es plantegen doncs, un conjunt de tasques molt, molt concretes, des del mapeig fins a la millora dels incentius per la integració d'aquest actor o integració, consolidació o millora d'aquesta integració en el sistema d'actors de la cooperació. I per últim, ja així puc veure una miqueta d'aigua, la millora de l'alineament de la cooperació a les necessitats i prioritats dels països socis. En aquest sentit, doncs, bàsicament aquest objectiu estratègic el que planteja és com millorem aquesta cooperació bilateral, aquesta modalitat que parlava també abans la Laia, no? Modalitat bilateral a iniciativa directa, com ens relacionem amb aquestes administracions dels països socis i què plantegem per avançar en aquesta millora. Bueno, fins aquí hem fet gairebé tots els capítols, bueno, hem repassat gairebé tots els capítols del pla director. Ara estaríem en l'últim capítol, el capítol de seguiment i avaluació del pla director, que de fet també havíem previst que fos la Laia qui l'expliqués, però la deixo respirar una estona. Sí? Tires a palanca. I tant, mirem, que va davant. El cicle de la política pública es basa doncs, en programacions a 4 anys, que són aquests plans directors, que us estem avui presentant, i en programacions operatives, és a dir, els plans anuals, que aquest desplegament després fem un seguiment de com s'ha executat, que són les memòries. Us hem posat en aquesta diapo una mica el circuit, no? de programacions a 4 anys, plans anuals, memòries, plans anuals, memòries, plans anuals, memòries, programació a 4 anys. Bàsicament perquè gràficament veiem doncs, el cicle de la política pública. En aquest sentit, només destacar d'aquesta diapositiva 3 coses. D'una banda,
com a cooperació, des de fa ja uns anys estem, comptem amb el suport i acompanyament de l'Institut Català de l'Avaluació de Polítiques Públiques. Tenim un treball bastant extens amb Ivàlua, amb qui des de l'anterior pla director portem millorant molts dels processos que fem tant de l'avaluació com del seguiment. De cara al pla director que us estem presentant, el que es planteja és, d'una banda, un sistema de seguiment més integral, o sigui, més complet, on no només fem un seguiment de l'execució de l'ajut oficial al desenvolupament, sinó que també fem un seguiment d'actuacions de cara més qualitatives. Això és una recomanació que ens va fer l'avaluació a mig termini del pla director anterior i que en aquest pla director vigent o en curs hem posat en marxa. Això el que fa és millorar tot el cicle de l'avaluació i, evidentment, de la planificació. I el que estem ara mateix treballant és amb un marc d'indicadors i fites per fer seguiment d'aquest pla director, amb la vinculació d'aquest sistema d'indicadors en els plans anuals i en els plans de treball que tenim o que podem tenir amb altres actors. Això en l'àmbit de seguiment, eh? D'una banda, la definició del marc d'indicadors i fites rellevants del seguiment del pla director i la vinculació d'aquests indicadors amb altres plans, o altres instruments de programació que tenim. I en l'àmbit de l'avaluació, el que estem és treballant, d'una banda, amb el que ja es va iniciar en el període anterior, que és ajustar les evidències de l'avaluació i els estudis a la presa de decisions. Això ho treballem molt de la mà amb Ivàlua, que el que ens genera doncs, és una millora de l'enfocament estratègic i operatiu del que fem. I està orientat a acostar les evidències a millorar els processos i en aquest pla director que estem plantejant és millorar els processos d'identificació de necessitats tant de coneixement com de la consolidació d'eines i mecanismes que ja fem servir. I finalment, el que planteja aquest pla director respecte a la seva avaluació és, donat l'ampli abast que té, es planteja identificar necessitats de coneixement que són prioritàries i que es poden anar cobrint a través d'avaluacions a partir de dos elements, l'objecte de l'avaluació i el tipus d'avaluació, que aquí en tindríem dos tipus, estratègiques i operatives. I jo crec que mal. I ja està. Molt bé. Bueno, aleshores, ara aquí el que hauríem acabat és la presentació detallada del Pla Director de Cooperació al Desenvolupament, però com ja havíem posat com els objectius d'aquesta jornada, d'aquesta formació, també us volíem fer un 4-5 cèntims de quines altres eines de planificació, de seguiment i d'avaluació tenim. A part del que seria el que sabeu aquest pla director, aquest es desplega en 4 plans anuals de cooperació al desenvolupament. Aquests 4 plans anuals els fem de manera conjunta amb tots els departaments de la Generalitat i tenim totes les actuacions. Són, és una programació ja operativa, com deia l'Arai abans, estava parlant ara de com fèiem el seguiment i l'avaluació. És una programació operativa que desglossa totes aquelles activitats que fem durant l'any 23, 24, 25 o 26 o que preveiem fer dins de la cooperació catalana al desenvolupament. Aleshores, aquests plans anuals no són l'única eina de planificació que tenim. Tenim altres eines més específiques. Tenim, per exemple, programes. Hi ha, en alguns casos, quan ho requereix per l'envergadura del que volem fer, acabem definint una sèrie de programes específics amb alguns departaments en concret. D'aquesta manera podem treballar més directament, impulsar totes aquelles actuacions que creiem necessàries, com podrien ser temes d'educació global o qualsevol altre tema
amb altres departaments, en temes específics que puguem treballar amb el Departament de Feminismes, etc. Aleshores, també tenim com a altra eina de planificació les estratègies. Ara mateix, tal com ens marca el pla, estem treballant en l'estratègia d'educació global, tal com ens marca el pla director, estava dient. Aquestes estratègies ens permeten definir cap on hem d'anar en alguns dels àmbits que volem desenvolupar en el nostre pla director. I també tenim altres eines com són els fulls de ruta. Ara mateix, com a exemple, estem definint també un full de ruta per la coherència de polítiques per al desenvolupament. Aleshores, totes aquestes eines que us he posat aquí en el marc dels plans anuals serien les eines de planificació, però després tenim unes eines de seguiment que ens van molt bé per alimentar després els nostres plans anuals i per millorar tota la nostra planificació o els futurs plans directors, perquè fem un balanç de tot el que, de totes les actuacions que s'han executat, de tota l'AOD executat per la Generalitat, i ens permet anar millorant i anar endreçant tota aquesta política. D'aquestes memòries anuals també en tenim quatre, evidentment, una per cada, quatre per pla director, una per cada any de del quadrienni d'aquest pla. I després, finalment, tenim les eines d'avaluació, que ja les ha comentat abans la Raia, que tenim dos tipus d'avaluacions, les que serien més operatives, més estratègiques, i les que serien més operatives. I amb tot això tenim tot un sistema de treball que, acompanyats per avaluar, anem executant en el dia a dia de la nostra feina. O sigui que anem decidint quines avaluacions estratègiques ens convenen més en funció dels objectius que tenim per un any o per un altre, i anem definint també totes aquelles avaluacions operatives que ens calen per anar millorant i agafant noves evidències. Aleshores, ara no ens queda gaire temps perquè ens queda mitja horeta, però us farem quatre pinzellades de dues d'aquestes eines, del pla anual d'aquest 2023 i de la memòria d'execució d'AOD del 2022. Aleshores, intentarem ser breus, però abans, i per això abans ho he intentat, us volíem ensenyar que totes aquestes eines, si vosaltres voleu xafardejar, analitzar, mirar en detall, les teniu penjades en el nostre web del departament. Aquí veieu aquest enllaç que us hem posat a la presentació, i aquí podeu trobar doncs els plans directors anteriors i els plans anuals anteriors. En breu, com us dèiem, en aquest espai hi trobareu també el pla director de cooperació i desenvolupament. Ara trobeu el que s'ha penjat en el butlletí oficial del Parlament de Catalunya, però hem d'actualitzar aquest document. Després també teniu els resultats de la cooperació catalana. En aquí trobareu tota la informació que us dèiem de les memòries, de les dades, de tot el que s'ha executat en anys anteriors. I també teniu una altra pestanya, que és l'Ajut Oficial al Desenvolupament, on trobareu, després us l'ensenyarem, uns visors perquè vegueu tota l'AOD que executem i que hem executat en els últims anys a través de la Generalitat de Catalunya. Això us ho dic perquè ara potser farem una visió més ràpida, però després podeu consultar el nostre portal i trobar tota la informació disponible. Continuo. El Pla Anual de Cooperació al Desenvolupament del 2023, com ja deia, és una programació operativa que recull totes aquelles actuacions que preveiem que es faran durant aquest 2023. Aquests plans anuals normalment els elaborem prèviament a l'any en curs. Ara ja estem elaborant i començant a elaborar el Pla Anual de Cooperació al Desenvolupament pel 2024, amb la idea que s'aprovi per aquests òrgans consultius que ja us hem comentat abans al gener del 2024,
Però ara el que us ensenyarem és el que tenim actualment, que és el pla del 2023, que tot i que ja ha estat aprovat pels òrgans consultius, pels tres òrgans consultius dels quals parlàvem, encara està en procés de tramitació per aprovació govern, per tant, no és oficialment el definitiu, tot i que no creiem que hi hagi cap canvi substancial. De totes maneres, us ho hem remarcat perquè tingueu en compte que no està aprovat encara per govern, estem en tramitació. Aquest és un pla que el que fa és que desplegar de forma més àmplia i més analítica tots aquests objectius estratègics i operatius dels quals hem parlat del pla director. És el que recull tota l'acció de govern de la cooperació al desenvolupament i si hi ha com a unitat més destacada o executora principal l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament, però també tota la resta d'unitats i departaments de la Generalitat de Catalunya que el que fan és aportar la seva expertesa, la seva especificitat per les temàtiques que tracten en cada un d'aquests departaments. Aleshores, així com a grans novetats d'aquest nou pla anual, dic que hem incorporat, seguint aquestes recomanacions que ja hem comentat de l'avaluació de mitjà termini del pla director anterior, hem volgut incorporar no només totes aquelles actuacions que són elegibles com a ODE, que tenen una previsió de pressupost de despesa d'ODE, sinó que també hem volgut incorporar totes aquelles actuacions qualitatives de tot el que es fa en el marc del nostre departament per la cooperació o el desenvolupament. També hem cregut que aquest pla havia de ser més ampli, més analític, perquè, com haureu vist, el pla director 2023-2026 és sintètic i volíem que els plans anuals fossin més explicatius i que tinguessin molt més detall. I d'altra banda, ens hem trobat també amb la necessitat de diferenciar dins d'aquest nou pla totes les dades que tenien a veure amb l'instrument de suport a refugiats als països donants, ja que aquesta situació excepcional que ens hem trobat el 2022 i el 2023 ens ha fet tenir unes dades una mica diferent de totes les dades que teníem des dels anys anteriors. I per això hem fet un tractament diferenciat d'aquest impacte de la situació d'Ucraïna. Aleshores, perquè tingueu la idea, el nostre pla del 2023 compta amb un import previst de 85 milions i mig. D'aquests 85 milions i mig, 44, gairebé 45, estan planificats per l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament i la resta per la resta de departaments i unitats de la Generalitat. D'aquests 40 milions que tenim de la resta de departaments i unitats, hem de remarcar que 17 i mig són per aquest instrument de suport a refugiats a països donants, que és pel tema dels refugiats que ens venen d'Ucraïna i que encara durant els primers 12 mesos els comptabilitzem dintre de l'ajut oficial al desenvolupament. Aquí podeu veure ràpidament com està distribuït segons els nostres departaments de la Generalitat aquesta planificació pel 2023. No m'hi estendré, com que després tindreu la que ja m'heu preguntat alguns, disposareu d'aquesta presentació, ho podeu veure en més detall. Aquí sí que volíem ensenyar-vos com es distribueix. Hem parlat d'aquestes línies estratègiques que defineix el nostre pla director i aquí podeu veure com es distribueixen durant el 2023 les aportacions que tenim planificades per la línia d'acció humanitària, la de desenvolupament o la d'educació global. Hem diferenciat quin és l'AOD total de quin és el que no té en compte l'instrument de suport a refugiats a país donant. Veieu que com que aquest instrument s'emmarca dins de la línia estratègica d'acció humanitària, en aquesta línia, si no el tenim en compte, disminueix de manera bastant evident la planificació prevista. I a la dreta teniu els percentatges respecte d'aquestes tres línies estratègiques, tenint en compte el total
de la planificació o tenint en compte la planificació sense aquest instrument de refugiats, on es veu que sí que estem complint els compromisos del pla director pel que fa a acció humanitària i ens quedem encara una mica curts per complir els compromisos d'educació global i és el que estem mirant els mecanismes de millora de cara al 24 i per acabar-ho complint al llarg de tot el pla director. Aquí teniu molt breument com s'han distribuït les prioritats sectorials de les quals hem fet l'explicació en detall abans respecte al pla director. No hi entraré gaire perquè senzillament és que veieu com anem treballant en cada una d'elles i en quines aportacions tenim planificades pel 23. I finalment, aquí podeu veure que si parlem de cada un dels departaments i com intervenen per cada una de les prioritats sectorials, hi ha departaments com el Departament d'Acció Exterior i Unió Europea, on tenim l'Agència Catalana de Cooperació, on d'alguna manera intervenim o planifiquem intervenir a totes aquestes prioritats sectorials que defineix el pla director, però en el cas dels departaments es focalitza més en el que dèiem abans, que en les seves experteses i, per tant, en el seu àmbit de treball més específic i en el cas, per exemple, d'educació, les seves aportacions són principalment en la defensa del dret a refugi i la mobilitat urbana, que seria aquesta part de, sobretot, d'aquest instrument, no?, de suport a refugiats, en el cas dels refugiats d'Ucraïna, o altres que a part d'aquesta part de refugi, també intervenen en la promoció de la salut global, principalment com seria el Departament de Salut. I ara, molt breument, us explico, us faig 5 cèntims de la memòria que tenim del 2022. Aquí podeu veure el que ja us he explicat abans, el portal que tenim, on podeu trobar aquestes dades. Tenim penjat allà una infografia de la memòria ara mateix del 2021 i en breu veureu la infografia, una infografia similar amb totes les dades del 2022. Amb una mica de sort, la setmana vinent potser ja ho tindrem publicat, però estem ja a punt de donar-li la publicació. Aleshores, aquí també per situar-vos com hem evolucionat en quant a execució d'ajut oficial al desenvolupament al llarg dels últims anys. Doncs des del 2015 hem anat augmentant mica en mica aquesta ajut oficial. Arribàvem al 2021 amb un AUD executat de 48 milions i, com veieu, hi ha un gran salt al 2022 on del que teníem planificat, que eren 55 milions, que ja anàvem en aquesta línia d'anar incrementant cada any una mica més, hem acabat tenint un ajut oficial al desenvolupament executat de 104 milions. Tot això és degut al que parlàvem abans, al fet de que s'ha produït una crisi a Ucraïna que ha influït en uns desplaçaments de refugiats que hem donat resposta aquí des de Catalunya. I, per tant, en aquest cas, com podeu veure, aquí és el que us deia, que passem de 55 milions planificats a 104, però el més important que us volia ensenyar és que si no tinguéssim en compte aquest instrument de suport a refugiats a Ucraïna, haguessin sigut 58 milions. Per tant, aquest augment fins als 104 milions, de gairebé 50 milions més, és degut a aquesta excepcionalitat que hem patit durant el 2022. I part del 2023, clar, que és el que podem, bueno, que ens indica el CAT, que com a criteri que podem considerar elegible com a ODE aquests 12 primers mesos de suport a refugiats de països d'Ucraïna. Aquí podeu veure doncs, com es distribueix en els últims anys tot aquest AUDE entre el 2019 i el 2022. Tot això ho podeu trobar, com us dic, ho podreu trobar en les infografies que penjarem al portal. Senzillament veure que ha crescut aquesta... Aquí hi ha un... Ha crescut la despesa. Aquí hi ha hagut un canvi que no us hem explicat,
En el pla director anterior, aquestes despeses de refugiats s'encabien dintre la línia de desenvolupament, però després, mirant els criteris de, no, del CAT, de tot el, de tot l'àmbit aquest de la cooperació, vam veure que era molt més adequat a encabir-los dintre d'acció humanitària a partir del nou pla del 2023. I finalment aquí veieu com es distribueix, tot aquest ajut, tota aquesta UD de l'any passat, com es distribueix en funció de quins instruments. Tenim un gran percentatge a l'instrument de projecte, però aquest any, evidentment, l'instrument de suport a refugiats a països donant té un pes per sobre de la mitja i de la normalitat, que són aquests 44% respecte al total. Finalment, aquí tenim més dades, però ja crec que me les saltaré per no allargar, perquè estem arribant ja. Aquí teniu, veureu també, quan mireu la memòria, que també tenim la distribució segons els sectors del CAT, segons aquests codis CRS de tot el que hem executat durant els anys anteriors, però no m'extendré. I el que sí que volíem explicar-vos és una altra eina, bueno, una altra ajuda que estem elaborant, desenvolupant des de la Generalitat. Reportem totes aquestes dades de l'AOD que tenim al Ministeri d'Acció Exterior i Unió Europea, i aquest a la seva vegada ho envia al CAT. Ell recull, l'Estat recull tot aquest AOD de comunitats autònomes, municipis i el propi de l'Estat, i envia totes aquestes dades al CAT, i allà reben de tots els països de l'OCDE tot el que s'està fent amb ajut oficial al desenvolupament. I per aquest motiu, i per tenir per motiu de transparència, de qualitat de les dades, etc etc, des de la Generalitat hem pensat que volem impulsar un sistema d'informació de la cooperació al desenvolupament, un sistema d'informació que ens permeti recollir totes aquestes dades, que doni servei a tots els actors informants i que tingui no només com a objectiu a les unitats de la Generalitat de Catalunya per fer totes aquestes planificació i seguiment de la cooperació al desenvolupament, sinó que volem que la resta d'administracions catalanes puguin usar aquest sistema d'informació com una eina de repositori de les seves actuacions i com a, d'alguna manera, un espai on podem veure tota la cooperació al desenvolupament que fem des de Catalunya. Aquest projecte, que l'estem engegant ara, tindrà una durada, passo endavant, tindrà una durada d'un parell d'anys de desenvolupament. Farem aquest aplicatiu i a partir d'aquí totes aquestes dades també les visualitzarem de manera ordenada i sintètica en la web del nostre departament. I amb això... Només afegir que el portal també està en línia amb les prioritats de millorar el finançament. Exacte. Que un dels elements és augmentar la qualitat i transparència de l'AOD català. Exacte. I fins aquí la nostra presentació. Però ara, a part de que hem anat contestant algunes de les preguntes que ens heu fet, el que ara deixarem de compartir, el que volíem també potser acabar de comentar amb vosaltres és algunes de les preguntes que ens heu fet arribar prèviament, i us podem, si us sembla, si no sorgeixen algunes altres preguntes vostres, us podem donar resposta a totes aquelles que creiem que no hem contestat potser durant la presentació. Si us sembla, comencem, no? Si us sembla, us comento les preguntes que feien i amb la Laia intentem anar responent. Una d'elles era, ens preguntàveu com seran els ajuts per les entitats per desenvolupar projectes i quins tipus d'ajuts o convocatòries hi haurà. En aquí, de fet, les convocatòries seran, com sempre s'ha fet, via concurrència pública. Per tant, en aquest sentit, el pla director no introdueix cap canvi, no?
Després, una altra pregunta. Les entitats públiques són elegibles per demanar finançament? Doncs les entitats de països socis sí que són elegibles. Mm? Sí, diguem-ne, les entitats públiques dels països donants són canalitzadores d'aquest ajut i les entitats públiques dels països socis poden ser efectivament elegibles. Després ens preguntau també si hi ha ajuts per cofinançar projectes que estan en marxa o a punt de començar. Això no sé si ho hem intentat respondre quan hem parlat de l'EJU, però potser no hem acabat de... Sí, jo crec que... No s'ha esmentat, però efectivament en l'eix 1, quan parlàvem de l'eficàcia en la contribució dels reptes de desenvolupament, el primer objectiu operatiu et parla dels instruments i dins dels instruments tenim, diguem-ne, des de les convocatòries de programes, projectes, passant per les mobilitats de coneixements, passant pels fons cistelles, és a dir, qualsevol instrument vinculat a millorar aquesta eficàcia en la resposta. I la part de cofinançament, efectivament, aquest pla director té aquest enfocament sobretot en escala europea i global i contempla doncs, que disposem d'un instrument de cofinançament de projectes europeus que com a cooperació catalana i a través de l'Agència Catalana hem tingut diferents rols com són el de consorci, partner, partners associats o cofinançadors. I ho hem fet en projectes que creiem que són interessants, ja sigui amb altres iniciatives d'altres administracions catalanes o altres països de la Unió Europea. O països socis de la cooperació catalana, per exemple, amb Medcités, a Tunísia, o amb i altres projectes europeus. Per tant, aquesta part de cofinançar projectes tindria aquesta pota reflectida quan hem parlat de l'eix 1. Mm-hmm. Després també ens preguntàveu sobre alineació i coherència de polítiques. Ens preguntàveu concretament quina és la incorporació que la cooperació catalana fa de les polítiques de joventut i com es té en compte el treball de planificació que es fa des de les polítiques de joventut tant a nivell d'educació pel desenvolupament com a nivell de cooperació internacional. Això jo crec que en part ho hem anat comentant. Aquesta Direcció General de Joventut i l'Agència Catalana de Joventut formen part de la Comissió Interdepartamental de Cooperació i Desenvolupament, que és un d'aquests tres òrgans consultius que us hem comentat que participen de l'elaboració o dictaminen l'aprovació d'aquests plans directors i d'aquests plans anuals. Per tant, es treballa conjuntament amb aquestes unitats, tal com es fa amb altres unitats i altres departaments. Però no sé si... Sí, la part de coherència de polítiques també la tindríem integrada en l'eix 2, 3... No? Sí. Ah, 3. Sí. L'eix 3 de coherència de polítiques. Però sí, jo crec que és en línia del que estaves comentant. Sí. I finalment tenim, no, finalment no, encara en tenim moltes. Quins agents s'han tingut en compte el disseny del nou pla director al desenvolupament? Això sí que us ho hem anat explicant en el procés participatiu. Heu vist que allà podeu veure de totes les sessions que us vam dir, que us hem comentat que hi havia 11 sessions i dels 194 participants, quin desglossament hi ha respecte a tipus d'entitats i tipus de participants i també, com ja hem dit abans, a part de tot aquest procés participatiu, també hi ha els òrgans consultius que estan representats tant per departaments de la Generalitat com ens locals, com altres entitats. Sí, des de sindicats, universitats, tindríem un llistat molt ampli. De tots els que han... tots aquests agents que s'han tingut en compte. Exacte. I després, una altra pregunta. Com s'ha dut a terme la incorporació de la perspectiva de gènere i la interseccionalitat? Això us ho hem respost quan hem parlat de tot el... L'enfocament feminista. Exacte, tota la part de l'enfocament feminista i la cooperació feminista que
que té el nostre nou pla director de cooperació al desenvolupament. En quins indicadors es basen les administracions en la priorització dels àmbits per la cooperació? Aquí una mica és el que us hem comentat a la part de seguiment i avaluació. Per prioritzar tots els àmbits d'intervenció es parteix la banda de les expertises i capacitats instal·lades al conjunt d'actors que treballen en aquests països, territoris i regions sòcies i, d'altra banda, en les prioritats polítiques que defineixen, bueno, que es defineixen com a acció conjunta de govern. O sigui, amb el mix de totes aquestes prioritzacions acabem determinant la nostra anem fent aquesta cooperació al desenvolupament per part del nostre govern. No sé si vols afegir. Però... Sí, que també que d'alguna manera també la política de cooperació sempre respon a l'exercici del consens, no?, de tots els actors del sistema de cooperació catalana. I per tant, l'històric que tenim és també una mica el full de ruta. Fins i tot ajuntaments han marcat les prioritats en els diferents espais participatius, no?, en els òrgans consultius, etc. Per tant, entenem que els indicadors, lligat al que comentava ara la Laia, no?, d'experteses i capacitats instal·lades, més aquesta part de seguiment, també estan lligats aquests indicadors a la priorització que la marquem o la marquen els diferents actors, l'històric i l'experiència, així com les experteses, no?, que existeixen. A continuació, ens heu preguntat quin tipus d'entitats públiques o privades poden formar part com a agents en el desenvolupament dels plans de cooperació promoguts i o finançats per les administracions. Aquí tenim, bueno, bàsicament, totes formen part del sistema d'actors de la cooperació catalana. La cooperació de la Generalitat canalitza els seus recursos per via de les modalitats que us hem comentat abans, la bilateral d'iniciativa directa, la d'iniciativa bilateral d'iniciativa d'altres actors, la multibilateral o la conjunta de les donants, i a través d'aquí és com es pot fer aquesta participació. De fet, jo crec que els tres eixos que planteja el pla director tens un eix molt clarament marcat on es defineix aquest sistema d'actors i aquests agents que hi participen, però els altres eixos també vas veient la participació des d'organismes multilaterals, passant per entitats públiques del país donant, o el que hi ha, doncs, tots els agents del territori, etc. També ens preguntàveu quins instruments contempla l'agència, interpreto que l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament o es preveuen en el pla per col·laborar amb els ens locals. Aquí dir-vos que s'està treballant i s'està valorant i treballant amb diputacions per tal de crear convocatòries i línies de treball conjuntes per tal de que puguem sumar recursos. Tot això ho estem fent durant aquest 2023 i 2024 i és quan anirem concretant com finalment es materialitza i com es concreta a nivell d'instruments aquest treball i valoració conjunta. També ens preguntàveu quins països i temàtiques són prioritats de la cooperació catalana. Això ja us hem explicat amb aquesta priorització geogràfica, que per cert hi ha hagut una pregunta sobre això que ja hem contestat en el xat d'avui. Com es pot millorar la coordinació entre la Generalitat i els ens locals de Catalunya per impulsar projectes de cooperació al desenvolupament més efectius? Aquí aquí complicat, però... és complicat de resposta aquesta. Però bàsicament es preveu, i això a l'eix 2, quan parla de la governança del sistema, es preveuen també reformes d'aquests espais de consulta, col·laboració i coordinació, i entre elles, doncs, la FEL, d'alguna manera cal renovar-la, cal treballar per actualitzar el decret de Constitució
d'alguns d'aquests òrgans consultius, inclús la FED, per millorar doncs, això que dèiem abans, no? La participació, la diversitat, diversificació d'actors locals en aquest espai consultiu. Tenim un projecte de país molt estratègic que de fet té com a objectiu millorar les informacions i el retiment de comptes del conjunt d'administracions catalanes i que és el portal que abans... El sistema d'informació que abans us hem comentat, bueno, us hem comentat al final de la presentació, que el que pretenem és també fer aquest vincle amb els ens locals a més del que es fa des de la Generalitat. Després, com a estratègies que es consideren més eficaces per promoure la participació ciutadana i la sensibilització envers la cooperació internacional en el context català, doncs amb això és amb el que estem treballant, sobretot amb aquesta estratègia d'educació global, que el que fa, el que volem justament és incidir en aquest punt que demaneu com a punt clau i eix vertebrador. Volem que aquestes actuacions de sensibilització, comunicació, incidència, doncs tinguin, no? Tinguin el seu... vagin cap a aquest objectiu, no? De la cooperació, d'incidir sobre... bueno, de fet, d'incidir també, sobretot, sobre un públic més jove, que és el que veiem que hem d'aconseguir atraure cap a aquesta sensibilització, cap a aquesta cooperació al desenvolupament, i estem treballant en fórmules noves per tal d'arribar a tot aquest públic més jove i motivar perquè entrin a la roda. Amb nous formats, que generen efectes multiplicadors i arribar a nous públics. Finalment, l'última pregunta que ens fèieu era quins són els principals reptes i oportunitats que es presenten en l'actualitat per la política catalana de cooperació al desenvolupament i l'acció humanitària. Això espero que amb el que hem explicat us hagin quedat una mica clars quins són els nostres objectius, però... Home, és difícil sintetitzar una pregunta tan extensa, no?, sobre els principals reptes i oportunitats que es presenten en l'actualitat per la política de cooperació i l'acció humanitària. El que sí crec que al llarg de la presentació hem anat fent incís, no?, d'alguns elements que considerem rellevants, com aquesta aposta per la cooperació feminista, que d'alguna manera doncs, no ve de nou, sinó que és una llarga trajectòria que ve des de l'any 2014 amb l'aposta que fa la cooperació catalana amb l'enfocament de gènere dels drets humans, a l'ecofeminisme, d'altra banda també, amb reptes, hi ha moltíssims i creiem, de fet, que i oportunitats també. I, de fet, creiem que aquests tres eixos, amb els seus objectius estratègics i operatius, i una mica el que us hem volgut destacar en aquesta sessió, crec que potser ha recollit, esperem que hagi recollit bé aquesta resposta que és massa àmplia. Mm. Tenim des de les prioritats sectorials passant per on treballem, com treballem, amb qui treballem, etc. Bueno, doncs jo crec que aquí hem contestat a les preguntes que ens fèieu. No sé... Hi ha una pregunta al xat encara que no hem contestat, crec, però que no acabo d'entendre. Si farem relatoria... Ens ha fet la Tere Gómez. Fareu relatoria de les preguntes i quines eines utilitzeu per fer els balanços. No acabo d'entendre a què et refereixes amb tot això. La relatoria no sé si des de l'Escola d'Administració Pública es farà o no. Quan dius relatoria de les preguntes, vols dir recull del que hem estat ara fent d'aquestes preguntes o...? Un retorn? Bueno, si no ja investigarem. I per nosaltres, d'aquestes doncs no ho teníem previst, però perquè normalment no ho teníem previst. No. Les hem improvisat aquí i no les teníem previstes, però... Ja mirarem si hi ha alguna fórmula i ja us ho faríem saber. El que sí que us farem és trametre la presentació, això segur, i teniu, com us deia, tots aquests enllaços on podeu mirar la informació que disposem de la Generalitat i, si no, també, si teniu alguna consulta més concreta en la presentació, teniu
el nostre correu electrònic i podeu contactar-nos. I bueno, doncs bé, agrair l'atenció sostinguda. Llàstima que no us veiem. Exacte. Esperem que us hagi sigut profitós i per part nostra ens despedim, no? Ens despedim. Sí, i fins la propera. I moltes gràcies.